Amb l'actuació d'Eva Mas amb música en directe de Jordi Rallo ha començat la presentació del llibre dels éssers fantàstics de l'escola. Aquest és el nou treball de l'il·lustrador figuerenc Albert Alforcea. L'acte celebrat a l'Estudi d'Arts de Figueres ha comptat amb la introducció de l'actor Àngela Mieva. Albert Alforcea escriu i il·lustra les seves pròpies històries farcides de personatges fantàstics. Bueno, aquest és el llibre dels éssers fantàstics de l'escola. És el meu cinquè llibre en un any i mig. És un llibre molt divertit, un llibre on pots descobrir tots els éssers fantàstics de l'escola repartit en quatre parts amb el llibre: la part de l'escola, la part del gimnàs, la part de la biblioteca i la part del pati. Bueno, pots trobar, per exemple, el mosquit xiclet de pupitre, que és un monstruet petit que es crea dels xiclets que s'enganxen sota el pupitre. Aquest és el mestre bibliotecari, que és un ésser fantàstic que té una escriptura amb la que escriuen tota la resta d'éssers, i per això en el llibre podeu trobar algunes parts escrites en aquest idioma. A dins de la biblioteca mateix podeu trobar el trompeter patador i el pollastre Tosidó, que són éssers que, per exemple, a les biblioteques, què és el que pot sentir? Silenci, però pot sentir de vegades a algú que es tossega, o com sol passar als cinemes o als teatres, però en aquest cas no és ningú, no és algú que es tossega, sinó que és aquest bitxo que està, com deia, a teatres, cinemes, etc., pues netejant-se la... Sí, que no és gent que es tossegui, sinó que és aquest bitxo. I el mateix passa amb el trompeter patador, que el que fa és acumular gasos, i aleshores es senta en els seients de la biblioteca, i quan es senta un nen, peta, i no és el nen que s'ha petat, sinó aquest bitxo. A més dels seus llibres, Albert Alforcea és l'autor de la caràtula del darrer disc del guitarrista Javier Vargas amb Tim Boger i Carmina Pais.